tornat, ja està, i que això, que res, que us vaig dir que tornaria un dia i ja han tornat i que us dono les gràcies per tot, per tota la feinada que heu fet. Han sigut 2 anys i 3 mesos, sabeu que torno aquesta nit a la presó, però que sí que ha sigut molt potent sentir-me tan ben acompanyat de tots vosaltres, que us estimo moltíssim, que sempre ho havíem dit, no? Compromís empresarial també és compromís social i de fet això, no? Que en un dia com avui, doncs, que millor que poder estar amb tots vosaltres, amb el Jan al capdavant, però sé que hem pogut recollir els fruits de tots aquests anys que sempre dèiem som un equip, tenim molt clar que això només té sentit si ho fem per les persones, si ho fem també per treballar per una societat millor, humilment, discretament, però penso que humilment hem fet allò que havíem de fer, seguir tirant endavant els llocs de treball sense renunciar a ser el que som. Gent que ens llevem cada dia per intentar fer el món una miqueta més de tothom. I per tant, això, a la tarda aniré a fer el voluntariat, a la nit tornarem a la presó i a seguir lluitant per tirar endavant l'empresa i treballant també per la llibertat i per l'amnistia i tothom cap a dins a fer màquines.